Bon dia als presents en aquestes segones jornades de màrqueting i comunicació i als que estan seguint aquest acte per streaming. Dono la paraula al degà Josep Burgaya. Degà. Gràcies, rector. Molt bon dia a tothom, molt bon dia a la gent que és aquí. Espero que al llarg del matí, diguem-ne, es anirà animant la presència. Salutacions també a la gent que està seguint les jornades per streaming. Abans que res també agrair moltíssim primer al doctor Jordán, Santiago Jordán, que és el director de la càtedra de màrqueting i que és l'ànima d'aquesta jornada per la seva molt bona feina. Conjuntament amb ell agrair molt la feina de tota la gent que ha col·laborat, de la gent de la facultat, professors, PAS, la gent de comunicació, la gent de l'àrea de màrqueting, per tant, tota la gent que fa possible que se celebrin aquestes jornades. Agrair també moltíssim a aquelles empreses col·laboradores que ens donen suport ja des de l'any passat, des de les primeres jornades, també en aquestes segones, per tant, aquelles empreses que fan possible que aquestes jornades siguin, com van ser les del curs passat, i espero que siguin les d'aquest any, un èxit. Mireu, el màrqueting és una intermediació necessària i imprescindible. Qualsevol empresa de qualsevol sector s'esforça en oferir un bon producte o servei i fer-ho a un preu competitiu. L'objectiu és satisfer les necessitats d'un potencial consumidor. La intermediació necessària per posar en relació aquesta necessitat amb qui la pot satisfer la fan el màrqueting i la comunicació. L'empresa o organització de qualsevol mena requereix d'una estratègia de màrqueting i d'una política de comunicació. Qui no ho faci té poc camí a recórrer. No són funcions addicionals o supèrflues, formen part del cor de l'activitat. Són els mecanismes d'optimització i d'eficàcia empresarial més rellevants. La qualitat del producte és fonamental, certament, però l'atractiu que li proporciona la imatge, tant o més. Les coses bones també ho han de semblar i encara més en un món tan competitiu on la llau d'estímuls que rep el comprador són ingents. Quan adquirim un producte o servei, la decisió de compra incorpora més coses que la utilitat estricta del que introduirem en el nostre dia a dia. Els intangibles en forma de símbols i valors d'una mercaderia resulten fonamentals. Per prendre la decisió, el missatge que se'ns transmet resulta bàsic, però també la manera com se'ns fa arribar, ja que forma part d'un ecosistema, d'una cultura que ens resulta coneguda. Tot acte de compra té components analítics i racionals, però sempre acaben per dominar les pulsions emocionals. Per optar, per decidir, ens cal tot un relat implícit del que el producte en qüestió forma part. Al capdavall, el que fem és comprar històries que siguin ben elaborades i explicades i a poder ser ens commoguin. Philip Kotler, un dels grans pares del màrqueting, una referència en el món del màrqueting, afirmava el caràcter crucial i ampli d'aquesta funció a l'empresa, ja que permet anticipar l'estructura de la demanda del mercat en què s'ha elegit operar, tot plantejant la promoció i distribució dels béns o serveis que satisfacin necessitats i alhora les estimulin, tot maximitzant al mateix temps les utilitats de l'empresa. Posa Kotler incidència en un aspecte decisiu com és el d'avançar-se a l'expressió de les necessitats en la mesura que en una societat satisfeta en els seus aspectes més bàsics, els desitjos i el seu estímul esdevenen fonamentals. Així doncs, el màrqueting, a més de l'instrument d'intermediació imprescindible entre proveïdor i client, entre productor i consumidor, es converteix en un observatori essencial de l'empresa, en la via de redisseny de la nostra marca i de negoci. En definitiva, la importància que tingui en una organització aquesta funció li pot proporcionar una de les més importants avantatges competitives, especialment quan aquesta àrea funcional d'empresa acaba per formar part d'un sistema de comunicació integral. Justament per la seva especificitat i alhora significació, els estudis de màrqueting i de comunicació empresarial són presents a la Universitat de Vic en personalitat pròpia com a tals. El mercat requereix de professionals que amb una bona base de coneixements d'economia i empresa disposin de formació i habilitats adequades i suficients en la comunicació, així com en les múltiples tècniques i instruments de comercialització.
perfils acadèmics amb grans possibilitats des del punt de vista professional i ocupacional. La UBIC UCC ja fa anys va fer una opció clara per a aquests estudis, així com també va fer una aposta estratègica per desenvolupar una notable expertesa en aquest camp i es preparen nous projectes. Les segones jornades de màrqueting i comunicació empresarial que inaugurem avui en són un aspecte més, encara que no menor, de la significació que donem a aquestes disciplines. Justament en aquest curs estem desplegant la càtedra de màrqueting Lluís Bassat, recentment aprovada la seva creació per la universitat. Volem ser una referència, un autèntic punt de trobada del món del màrqueting i la comunicació, compartint experiències pràctiques, coneixement aplicat, propostes i reflexions innovadores al servei de l'empresa i també de l'entorn acadèmic. A la Facultat d'Empresa i Comunicació de la Universitat portem 20 anys impartint graus universitaris vinculats al màrqueting, la publicitat o la comunicació. Una llarga experiència també en formació continuada i de relacions amb les empreses d'aquests àmbits d'activitat. Volem, amb aquestes jornades que inaugurem ara, instituir un espai de referència, d'intercanvi, de difusió de coneixement, continuar apostant per la innovació al servei de la societat. Espero que aquestes jornades us resultin profitoses. Moltes gràcies. Doctor Josep Burgaia, degà de la Facultat d'Empresa i Comunicació, doctor Santiago Jordán, director de la Càtedra de Màrqueting, professionals, acadèmics i estudiants de màrqueting i comunicació, senyores i senyors. Em plau procedir ara a la inauguració d'aquesta segona jornada de màrqueting i comunicació de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, que organitza la Facultat d'Empresa i Comunicació a través de la coordinació del grau de màrqueting i comunicació empresarial. Estic absolutament convençut que va ser un gran encert que des de la facultat del curs passat, com recordava fa un moment el degà, es decidís apostar per impulsar una trobada com aquesta i que després de l'èxit d'aquella primera edició hagin volgut donar-li continuïtat. Primer, perquè aquestes jornades esdevenen un punt d'encontre entre professionals, acadèmics i estudiants de l'àmbit de màrqueting i de comunicació empresarial, amb l'objectiu de promoure, difondre i transmetre les tendències del sector. Això té l'avantatge de generar un espai per reflexionar i avançar en temes d'actualitat i transcendència en aquest àmbit de coneixement. En segon lloc, per la gran oportunitat que suposa per al nostre alumnat del grau en màrqueting i comunicació empresarial, però també de la resta dels graus de la Facultat d'Empresa i Comunicació i, de fet, de tots els estudis de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, poder escoltar, aprendre i entaular diàleg amb els professionals i experts de primer nivell que participen en aquestes jornades. Els permet ampliar coneixement i els esperona vers el futur professional pel qual s'estan formant. I en tercer lloc, com sempre diu el degà, el màrqueting és la ròtula que uneix els dos eixos d'aquesta facultat de l'UBIC-UCC, el món de l'empresa i el món de la comunicació, que són indestriables l'un de l'altre, es retroalimenten, es necessiten. Crec que el màrqueting és un clar exemple d'aquesta relació entre dues disciplines que, amb la majoria d'universitats, estan separades en dues facultats com si tinguessin poc a veure unes amb les altres. Probablement, quan es va crear la facultat no es va pensar exactament en això, però realment es va fer de la necessitat virtut i ara és un dels capitals que té la nostra universitat. Per tant, insisteixo, aquestes jornades ajuden a ser també o encara a reafirmar aquesta ròtula a la que em referia entre aquests dos àmbits de coneixement. També afegiria aquí, perquè crec que el degà ho ha explicat molt bé, aquest aspecte de l'hora de la compra d'aquests factors emocionals i que ha portat en temps recents a parlar fins i tot del neuromàrqueting, de com un pot influir amb les emocions a l'hora de decidir-se per comprar una cosa o una altra.
M'ha agradat aquesta referència perquè jo fa molt temps que penso que moltes de les decisions que prenem a la vida són estrictament emocionals. I la compra d'objectes penso que bàsicament és un factor emocional, perquè un quan compra un cotxe no es converteix en un expert en enginyeria de l'automoció per analitzar el rendiment d'aquell instrument, sinó que és allò que es diu tradicionalment, quan no es parlava de neuromàrqueting, les coses entren pels ulls i arriben al cervell ràpidament. Finalment, perquè per la universitat és un honor i un privilegi poder reunir amb un mateix temps i espai tots els referents que conformen aquest programa de primer nivell, acollir-los i escoltar-los fent-los d'amfitrions. L'organització de jornades com aquestes, que reuneixen el món acadèmic i el professional, són una bona manera de crear sinergies entre els dos àmbits que contribueixen decididament a la millora del sector i també de la universitat. Jo afegiria que són absolutament necessàries i hauríem d'estendre a altres àmbits de la nostra universitat la possibilitat de reunions com la de jornades. Per tant, moltes gràcies a la Facultat d'Empresa i Comunicació per prendre aquesta iniciativa. Gràcies, Degà. Gràcies al grau en Màrqueting i Comunicació i en concret al seu coordinador, Santiago Jordan. Gràcies als ponents i gràcies a tots vosaltres per la vostra assistència i participació. Espero, tinc la seguretat, que gaudireu d'aquestes jornades de màrqueting i comunicació. Moltes gràcies. Molt bon dia. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència. Moltes gràcies, senyor rector, per estar aquí i inaugurar aquestes jornades i gràcies, Degà, per el teu suport durant l'organització. Fa un any vam acabar per aquestes dates les primeres jornades. Les jornades van ser un èxit de continguts, van ser un èxit de participació en un context difícil perquè estava en pandèmia i no va ser gens fàcil poder organitzar aquelles jornades. Però donat una mica a l'interès de tothom, ens hem animat a fer unes segones jornades. Jo també vull aprofitar per agrair a la universitat el seu suport al grau de Màrqueting i Comunicació Empresarial. Vull dir, ha sigut una innovació que es va prendre fa molts anys. Vull dir que ha costat una mica impulsar-lo perquè el màrqueting, la paraula màrqueting la coneix molta gent, però el que és el màrqueting ja és un altre tema que podríem discutir molt i molt àmpliament. I en aquest suport hem pogut fer moltes coses. Hem pogut fer unes primeres jornades i ara unes segones jornades de màrqueting i comunicació empresarial. Hem pogut fer un doctorat honoris causa al senyor Lluís Bassat que vam fer recentment. Hem pogut muntar una càtedra de màrqueting i comunicació empresarial que està començant a donar els seus primers passos. Tenim previst fer un seminari intensiu de 4 mesos aproximadament, vull dir, al mes de novembre, vull dir, adreçat a empresaris que tenen que prendre decisions en l'àmbit del màrqueting i de la comunicació, que es farà a Barcelona, en principi, si les circumstàncies ho permeteixen. I des de fa un any estem intentant treballar per poder oferir-vos les millors jornades amb els millors ponents i amb els millors continguts. Pensem, modestament, que ho hem lograt, i us faré un breu resum una mica de quina és l'agenda que tenim prevista per aquestes segones jornades. Disfrutem de la presència en aquesta sala, vull dir, de directius de Seidor. Seidor és una empresa molt potent, és una empresa catalana, és una empresa biguetana amb presència internacional i tots dels seus directius avui ens acompanyen per fer una ponència molt interessant, Organitzacions Blaves, líders de l'era digital, a càrrec d'Alberto Delgado i Alfons Ramos. Gràcies per la vostra assistència i gràcies per el vostre suport. Continuarem, vull dir, a la ponència de la Zara López, el account planner en la planificación estratégica del marketing. A Zara, vull dir, és una professional consolidada en l'àmbit del màrqueting, treballa en el grup Proximity BBDO i també que està present en aquesta sala. Li vull agrair especialment el seu esforç perquè ha vingut en unes condicions una mica malalta, per dir-ho d'aquesta manera. Per la tarda continuem amb Quique Doatis, creatiu, amb la ponència Piensa com un boomer, vive com un millennial, crea com un Z,
I acabarem la sessió d'avui amb valores i comportamientos en tiempos de crisis a càrrec del doctor Josep Maria Vilas. Demà, dia 26, tenim prevista la presència a les 9:30 de dues directives d'Abbas Media Group, Àngels Escobar i Dionisia Mata, que parlaran sobre la comunicació adreçada al sector femení, al gènere femení. Continuarem amb Ana Palencia, directora de comunicació d'Unilever, amb la ponència Best Practices de Comunicació Interna, cas Unilever. Posteriorment, per la tarda, tindrem a Roger Cendra, de Denso, amb una ponència que es diu Pensa en analògic, sigues més digital, i tancarà les jornades el senyor Lluís Bassat, doctor honoris causa d'aquesta universitat, amb una conferència sobre els camins creatius, els camins creatius. Creiem que és una excel·lent proposta la que hem pogut elaborar. Ens ha portat un any de feina aquesta cosa que acabo de llegir en un minut i mig, per dir-ho d'aquesta manera, i espero que sigui de la vostra satisfacció i que us aporti valors, us aporti coneixement i sigui un foro una mica de debat. Sense molt més que dir, voldria presentar en aquest moment, els dos directius de Seidor que estan en aquesta sala. Tenim el senyor Alberto Delgado. El senyor Alberto Delgado és enginyer en telecomunicacions, és director de consultoria digital de Seidor Transformation i professor invitat de SADE, de la BPF, de la Universitat Cardenal Cisneros, autor de Digitalízate y la sociedad hiperdigital. Además, Alberto escribe molta narrativa, por lo que me han informat. I després tenim el senyor Alfons Ramos, director de Plantes Industrials y Organización por la UPC, MBA por EADA, por PDM por IS, licenciado en EFQM y homologación como consejero por el Instituto de Consejeros. Porta 15 anys d'experiència com director en Seidor en Transformació i SDM Analytics del grup Seidor. És professor associat a la Universitat Gimbernat i a la Universitat Cardenal de Cisneros. Sin molt més que dir, esteu convidats, gràcies, i aquí teniu el faristol per la vostra presentació. Bon dia. Hola, bon dia. No, merci. Bon dia a tots. A veure, el primer de tot ens presentem. Gràcies per fer-nos participar en aquest event que vosaltres teniu i que feu durant 2 jornades al voltant de màrqueting i comunicació. I a més de res, jo soc Alfonso Ramos, com bé han dit, no diré més del que ja s'ha presentat, però sí perquè ens feu cara. I dintre de l'àmbit que fem dintre de Seidor, l'Alberto i jo, portem la línia de negoci de tot el que és al voltant de transformació digital, de transformació d'empresa, estratègia, consultoria de negoci, etc. Per tant, si a algú li agrada i fer pinitos en el seu futur en aquest àmbit, doncs no ens ho pregunteu, ens comuniqueu amb vosaltres, perquè evidentment nosaltres estem permanentment incorporant gent. Jo crec que dintre de l'àmbit universitari ja ens agrada que s'incorpori gent dintre de les nostres divisions i al voltant d'això. Per altra banda, també, a més de transformació digital, portem tot el que és la part de govern de la dada, al voltant de SDM Analytics, projectes de transformació, d'intel·ligència artificial, que són bastant interessants dintre del món que ens trobem i que avui parlarem també una miqueta de tot això. Seidor. Seidor jo crec que és bastant coneguda dintre de Vic. Jo crec que és un referent tecnològic a Catalunya, arreu d'Espanya i cada vegada més a
al món, però perquè no la conegueu una miqueta, doncs dir-vos que portem ja o ja 40 anys, més de 40 anys ara, som actualment més de 6.000 persones arreu del món. A Espanya jo diria que estaríem al voltant de la meitat, de 3.000. Toquem dintre l'àmbit tecnològic, toquem tots els àmbits que n'hi ha, l'end-to-end, o sigui, podem ser un proveïdor global per qualsevol client, des del punt de vista d'estratègia, de consultoria, de processos, des del punt de vista de seguretat, data, comunicacions, infraestructura, de tot el que ens tenim al voltant d'assessorament, el podem fer, stream a stream, per la qual això vol dir que tenim moltes capacitats, fem molts projectes, fem molta tipologia de projectes i jo crec que és bastant interessant en un moment quan estem començant, quan estem iniciant la nostra andadura professional, doncs estar dintre d'una organització com aquesta i a la vegada, com a suport que donem tant a l'àmbit privat com a públic, estem fent molts projectes de molt caire i molt alineats amb tot el que és el seu desenvolupament i creixement. Dintre del món de les tecnologies estem en el top 5 de les empreses més grans i amb més portfoli que n'hi ha arreu i crec que és un bon element per començar i per estar. I com a punt important a dir, estem a més de 8.000 clients, però dit això, dir 8.000 clients sembla poc o potser sembla molt, però sí que és veritat que la majoria d'aquests clients són pimes, mitjana empresa, molt semblant a la que ens podem trobar dintre de la comarca i és on ens trobem molt més adients, molt més familiars, molt més propers, molt més pròxims per donar aquest suport, aquest servei i aquest assessorament que fem a nivell global, d'acord? Per la qual cosa, si algú té algun dubte, no dubteu en preguntar-nos, en informar-vos i per la nostra part estarem contentíssims. Avui parlarem d'organitzacions azules. Us explicarem una miqueta la raó de ser d'aquest concepte d'organitzacions azules perquè hem definit, l'Alberto i jo hem escrit un llibre al voltant d'això i que el que volem principalment és definir com tenen que ser, com es tenen que estructurar, com es tenen que vestir, com es tenen que transformar les organitzacions del futur. Enfront a la situació actual d'incertesa, de moviment, de velocitat, d'inestabilitat i de canvi permanent que ens trobem en el nostre entorn. Llavors, això va molt adreçat o va molt alineat amb dos punts que és aquest foro vostre, que és de màrqueting i de comunicació. L'important que és el propòsit, l'important que són les marques, l'important que és comunicar-les i l'important que és arribar a la gent i ser creatius per arribar a la gent. Però el primer de tot, farem una introducció per no anar tampoc i no estar massa temps en explicar-vos coses, és l'amenaça de la disrupció. Nosaltres, els consultors, que fem moltes coses de transformació digital i que assessorem a les organitzacions, portem molt de temps dient que el digital està a sobre, que ve l'hecatombe, que tothom té que canviar, que tot és manual, que tenim que implementar coses per transformar-les i fer-les més automàtiques. I la realitat que hi ha al mercat és que, evidentment, hi ha moltíssima tecnologia a la que hem podem adreçar-nos, podem agafar, podem implementar, però al final les organitzacions, o fins abans del Covid, les organitzacions anaven al sota cavall i rei, és a dir, fèiem tots l'habitual o el semblant, doncs fiquem un RP, l'habitual perquè tenim que instrumentalitzar i unificar i procedimentar els processos de l'empresa, fiquem eines per gestió documental, coses que si agafem 100 empreses, doncs el 85-90% fan el mateix. Llavors, davant això, la realitat que ens diu què és? Que aquesta disrupció que dèiem nosaltres que era tan important i que es tenia que fer perquè la tecnologia estava al carrer i que la tenien que implementar per posar-la en marxa i que tot ja ens venia, no era real. Nosaltres posàvem molta pressa, però la situació és que la gent va al seu ritme. Va al seu ritme, va al seu procés, però no la gent, sinó a l'entorn, a l'ecosistema en general. O sigui, la tecnologia és cert i nosaltres que ens adrecem a, deixem-ho dir,
proposa, a propondre canvis organitzatius, sí que intentem adelantar-nos a les coses per ser pioners, per ser líders i no ser tan followers. Però al final l'ecosistema d'empreses sí que és veritat que va al seu ritme, s'adequen a un procés molt més lent, els processos de canvis culturals no són ràpids, estem parlant de processos de 3-5 anys per portar un canvi cultural en una organització, per adreçar, per formar, per implementar, però la realitat és que ens va arribar el que diem nosaltres un cisne negre, no? I això sí que ens va fer canviar. Jo crec que aquí tot el que diem nosaltres durant anys i anys i anys que la tecnologia teníem que posar-la en marxa perquè ens vindria i hauríem de transformar-nos, etc. Es va arribar un dia, una situació, que ara ja sembla que estem sortint, però que, com diu l'Alberto, un bitxito pequeñito ens va dir que ens teníem que quedar a casa. En 24 hores, les organitzacions sí que van tindre que canviar. Ara ho mirarem per què. Però sí que una situació no lligada amb la tecnologia, no disruptiva com a tal per efectes tecnològics o per efectes de canvi que volem o efectes creatius que volem, però una situació de l'entorn natural ens va fer que teníem que situar-nos en un prisma diferent. I en menys de 24 hores les organitzacions van tindre que plegar, que tancar, que deixar de fer projectes que tenien adreçats, que deixar de poder vendre, que deixar de vindre a la universitat i començar a veure altres maneres de poder donar aquest servei i mantindre el nivell de servei que volíem als nostres clients, als nostres alumnes, als nostres ciutadans. I això que ens va fer? Doncs trobar-nos en una situació que teníem que liderar espais buits. I això què va dir? Doncs que teníem que canviar la nostra manera de fer. Teníem que canviar les nostres polítiques, els nostres procediments, les nostres prioritats, perquè les empreses tenien que continuar a vendre per mantenir l'entorn i per continuar donant servei. I això van tindre que canviar tota l'estratègia i van tindre que redefinir les nostres maneres de treballar amb la gent. Què ens van trobar? Que de sobte tothom ja no treballava en un despatx d'una manera habitual que estem acostumats o d'una manera molt més directa i molt més física. Tenien que estar treballant tots de manera descentralitzada, de manera virtual. I això vol dir també canviar la manera radicalment de liderar i de gestionar i el que diuen molts de controlar. Llavors van veure que no calia tal controlar la gent per aconseguir el que volíem. Van veure que hi havia altres maneres de gestionar les persones i que les persones s'autogestionessin per assolir els seus objectius personals i grupals dels departaments. I la gent ho va aconseguir prou bé. Amb la qual cosa què vol dir? La gent ha respost, va respondre en tot aquest procés. I el que ens va dir aquest missatge és potser ens tenim que replantejar també una nova manera de relacionar-nos des dels directius, els gestors, fins als empleats o fins a nivells inferiors i viceversa, dels empleats cap amunt. Potser aquesta situació ens fa replantejar aquesta jerarquia que tan deseada i tan definida i tan arraigada la tenim a dintre de les nostres organitzacions, perquè la gent va respondre i no va tindre que ser-hi el responsable al darrere permanentment vetllant perquè s'estiguessin complint els seus objectius i les seves tasques diàries. Van incorporar de manera immediata un procés de delegació que durant anys i anys i anys no ho havien fet mai. I això és fer-nos pensar per què no ho fèiem i una situació com la que vam tindre ens va ajudar a portar aquest procés de canvi, de transformació. I això què ens diu? Com a organitzacions, com a pensadors, com a persones que estem liderant equips, com a persones que estem liderant empreses, com a persones que estem liderant negocis, que alhora nosaltres podem assolir els nostres objectius empresarials, els beneficis o públics, o els objectius de la universitat com a docents, els podem aconseguir de la mateixa o millor manera amb altres mecanismes que siguin millors per tothom, que aportin benefici professional i individual per les persones i per l'equip. I això ens fa pensar que tenim que començar
a entendre que potser ens tenim que reinventar, perquè som una organització molt orientada a processos, molt orientada a esquemes molt predefinits, i potser tenim que incorporar, com ves parlant en aquestes dues jornades, d'entorns molt més creatius, de disseny i d'autogovernança, és a dir, començar a definir estructures molt més delegades i autogovernades que puguin ser més eficients i que, a més, la gent estigui contenta a l'hora de treballar en aquestes organitzacions. I ara parlarem d'això. Aquí ens trobem amb molta gent jove. No, jo també que soc jove, de pensament i de cos. Però, independentment d'això, gent que esteu començant a sortir al mercat laboral. I el que primer ens agrada, quan sortim al mercat laboral, és anar a una empresa que sigui atractiva, que em trobi fidelitzada amb ell, que em soni el seu nom, que sigui propera a la seva raó de ser. Això és important en aquest procés de reinvenció de les organitzacions. Quantes empreses ens trobem que no tenen un propòsit clar i definit, en el qual ens trobem, ens sentim còmodes, pròxim amb ells? Doncs moltes. És la primera reflexió que ens ha portat tot aquest cisma dels darrers 2 anys, a més de processos automàtics i informàtics i tecnològics. Tenim que repensar la raó de ser i el que donem a la societat com a entitats, tant públiques com privades. I això és el primer punt de reinventar-se. I parlarem després en un dels nostres elements de les organitzacions blaves. Llavors, en aquest moment, què em penso jo? Què pregunto? Jo tinc que tornar a la normalitat que vam tindre abans del Covid? Vosaltres què diríeu? Jo crec que no, no? O sigui, jo crec que... Però la realitat és tozuda amb això. És molt tozuda amb això. I jo ara estic a la universitat i com ara em poso el barret de professor d'una universitat que estic, no? A nosaltres, els docents, i ara algú em dirà, ostres, Alfonso, per què dius això? Al principi fèiem les classes online i de sobte, l'any passat ja, totes les classes eren presencials. Nosaltres no podíem fer les reunions online ja, els professors. No sé aquí, però a la que jo estava segur. Llavors, això què vol dir? Que d'alguna manera volem tornar a la situació abans del Covid. I parlo ara en entorn de l'empresa. Quantes empreses a data d'avui ja comencen a posar la presencialitat com una part obligatòria 2 anys després? Doncs moltes. Evidentment, jo no abogo per un procés blanc o negre, abans tot presencial, després del Covid tot en remot, i ara sembla ser que tornem al 100% de la presencialitat en moltes organitzacions. El que dic es hauria que quedar en un entorn híbrid, que aporti a tots un benestar personal, laboral i familiar, que aporti a tots un reconeixement per la seva feina, per la seva delegació que ha sigut bona i pot estar siguent bona en el futur, i que no que controlem en situacions que a molts dels que estaven en aquella situació no ens agradava. Llavors jo aquí us diria, evidentment, i respon amb claretat, no tornaria jo a la normalitat d'abans del Covid. El que diria és, agafem-nos a el que ha funcionat, posem-lo en marxa i intentar ser crítics i no tornar a los anclajes que ja ens portaven molts anys de situació i per la qual estava en una situació de pre-Covid. D'acord? Com són les organitzacions en aquest sentit? O com les veiem nosaltres? Doncs molt analògiques. Què vol dir això? Doncs nosaltres, evidentment, venim d'una sèrie d'evolucions d'organitzacions, però si ens quedem a les darreres, doncs amb organitzacions amb un model molt estructural, molt jeràrquic, molt taylorià, per dir d'alguna manera, molt orientat a processos. Que això va molt bé per l'eficiència, això va molt bé per intentar incorporar processos molt repetitius i, per defecte, en processos amb molta qualitat, però no són entorns àgils. I aquí parlarem més endavant de situacions on nosaltres tenim organitzacions molt ben estructurades, però quan hi ha canvis a l'entorn nostre, no ens transformem d'una manera ràpida i senzilla per poder donar resposta a el que ens demanen. Llavors, el que tenim que veure és
com tenim que començar a transformar aquest entorn tan jeràrquic, tan estructurat, tan vertical, a anar a organitzacions una miqueta més horitzontals, una miqueta menys planes, una miqueta més, el que diem, líquides, que surten, entren, que es mouen, que decideixen, que deleguen en temps real. I al local els hi fa què? Que siguin molt més anticipatives. Com ha comentat una mica l'Alfons, les organitzacions s'han de transformar. Això no ho diem només nosaltres amb el llibre, sinó que forma part de tota una escola de pensament respecte a la evolució necessària de les organitzacions en els propers anys. Llavors, Frederic Laloux, que té un llibre que es diu Reinventant les organitzacions, parla, recollint el treball d'altres autors previs, d'una evolució en la que caracteritza les organitzacions marcades en el temps amb colors. Llavors, això comença a la prehistòria. Ja en la prehistòria ja existien organitzacions centrats en el nucli familiar, centrats en nuclis molt locals, amb el que li deien les organitzacions infrarroges, que realment no són unes organitzacions pròpiament dites, no existeix una relació clara entre les persones per objectius comuns, etc. Després van començar les organitzacions magenta, que són aquestes organitzacions més tribals, que encara en alguns àmbits del món, en alguns llocs del món, encara existeixen. Són organitzacions de clan, organitzacions poc estructurades amb una jerarquia inexistent. Després venen les organitzacions que es diuen vermelles, que són les organitzacions amb un fort ús de la violència i que encara, evidentment, segueixen els clans mafiosos i les organitzacions criminals encara segueixen avui. Aquí aquestes organitzacions estan regides per la por i tenen un fort caràcter jeràrquic. D'aquí es va passar a les organitzacions Ambra, que encara també en queden vestigis avui, com organitzacions com l'Església, per exemple, sense cap caràcter pejoratiu, però sí que són organitzacions molt centrades en un lideratge molt personal, molt centrat, no participatives en la jerarquia i que encara tenen manifestacions. La organització dominant en el món occidental capitalista és el que els autors li deien l'organització taronja. De què parlem de l'organització taronja? És una organització orientada a la consecució d'objectius i al incentiu personal. Les persones busquen en aquestes organitzacions estructurar-se per aconseguir el màxim benefici de l'organització. I aquí és on es veuen les iniciatives de l'entorn capitalista. Les empreses tradicionalment en l'entorn capitalista estan organitzades per departaments, per àrees, amb la consecució d'uns objectius corporatius. Ha estat un model organitzatiu d'un enorme èxit en els darrers 200 anys. Veiem que les organitzacions són les organitzacions més utilitzades i tenen uns beneficis enormes. Però és cert que d'alguna manera s'han trobat en alguns àmbits, o sobretot en l'àmbit de la innovació i de la motivació dels col·laboradors, que tenen problemes. S'ha donat un altre pas, les organitzacions verdes, que tampoc han tingut un gran èxit, que són bàsicament les organitzacions cooperatives. Les cooperatives, com bé sabeu, o si no comentem-ho, són organitzacions que creen valor per als seus participants i per la societat en general, però que tenen algunes mancances en termes d'organització i funcionament. Per què li hem dit nosaltres al llibre organitzacions blaves? Perquè, com heu vist, el color blau no estava fet servir encara, o sigui que estava lliure. Segona, perquè nosaltres creiem fermament que és necessari un nou tipus d'organització, un nou tipus d'empresa, que les organitzacions, tal com les coneixem, no responen adequadament a l'accelerat ritme de canvi necessari amb el segle XXI. És a dir, necessitem un nou tipus d'organització, li hem dit organitzacions blaves, i a més el color blau és el color de l'oportunitat. Com bé sabeu, per als que heu llegit el llibre del signe dels oceans blaus, les organitzacions blaves responen a aquest caire d'oportunitat que hi ha en els oceans blaus i ens semblava que era una bona metàfora.
Per què? Perquè les persones no estan contentes amb la jerarquia. Hi ha innumerables estudis en els quals es demostra que les organitzacions jeràrquiques provoquen desmotivació amb els col·laboradors. El 65% dels empleats voldrien una organització menys jeràrquica, més àgil, més ràpida, on les decisions es prenin d'una manera més cooperativa. Voldrien treballar amb organitzacions més horitzontals, menys verticalitzades. I la pràctica totalitat, el 82% dels col·laboradors volen que les organitzacions, que els seus caps, que la seva empresa confiï en ells. De fet, un estudi d'Oxford diu que el principal satisfactor dels empleats és que se les atorgui confiança. Les organitzacions jeràrquiques són organitzacions de command and control, és a dir, de control de les operacions. No estan pensades per confiar en els col·laboradors, sinó per controlar-los i per assegurar que el seu funcionament és idoni. Aquí tenim un canvi, diguéssim, o una situació tensionada des del principi. Les organitzacions estan pensades per controlar l'operació adequada dels col·laboradors i els col·laboradors volen una més confiança. Això ens arriba o ens porta a dir que la jerarquia no serveix. No vull dir que les organitzacions no hagin de ser jeràrquiques i que haguem d'erradicar la jerarquia. La jerarquia és un excel·lent mètode de coordinació per la producció de béns i serveis i per tant és extraordinàriament útil i hem de mantenir-la. El que proposem és organitzacions en les que es pugui conviure d'una manera més natural entre la jerarquia i l'autonomia, en la que trobem un punt mig ideal entre col·laboració i control. Aquesta és l'organització per les que nosaltres postulem. Per això significa que necessitem reinventar, repensar les empreses, repensar com es relacionen amb els clients, com es relacionen amb els col·laboradors, com es relacionen amb els competidors, amb els partners, amb la resta d'empreses de l'ecosistema en la que treballen. Necessitem aquest nou tipus d'empresa perquè sense talent no hi haurà empresa i el talent, les persones, reclamem unes noves maneres d'organitzar les nostres empreses. Necessitem organitzacions ambidestres que treballin bé explotant el mercat en el que operen avui, és a dir, empreses que treballin bé generant valor amb els productes i serveis actuals per als clients actuals, però que al mateix temps siguin capaces d'explorar, i ho veurem més endavant, nous territoris, nous mercats, i en aquest sentit el màrqueting és extraordinàriament important. Necessitem empreses que sàpiguen relacionar-se i comunicar-se millor amb els seus clients, que els tinguin dintre de la seva presa de decisions, que no es tractin fonamentalment d'empreses encastillades cap a dintre, sinó al contrari, que siguin empreses més transversals. I per això nosaltres hem definit 8 competències i la resta de la xerrada anirà d'explicar-vos aquestes 8 competències, que estan agrupades en 2 eixos, l'eix de l'essència, que és l'eix vertical, de com són aquestes empreses. I direm que volem empreses que estiguin centrades en el propòsit, que siguin simples, que siguin positives amb el seu talent i que siguin cel·lulars. I també en l'eix horitzontal, empreses que actuïn d'una certa manera, empreses que estiguin obsessionades amb el client, que siguin disruptives, que estiguin connectades i que siguin àgils i responsives. Aquestes 8 característiques són les que conformen el model de les organitzacions blaves. Llavors, per fer una mica... Som consultors i, per tant, com consultors sempre fem quadrants. Llavors hem fet un quadrant per explicar com són les empreses amb els 2 eixos. Llavors hem posat la metàfora de 4 animals. Les empreses poden ser dinosaures si no són com aquestes empreses blaves i a més tampoc actuen. Poden ser formigues actuant de manera molt ràpida i responent molt ràpid al mercat, però sense un propòsit clar i una essència potent. Poden ser al contrari, el que diem els pandes, que són empreses que tenen una essència potent però que no actuen d'una manera àgil, i després els leopards, que és el que tots volem ser. O sigui que el que farem ara és explicar-vos aquestes 8 competències. Molt bé. Alguna pregunta faré,
Algú, Esteu aquí, és massa aviat, dilluns, venint de cada setmana i tenim que interactuar. Una cosa, qualsevol pregunta que tingueu, si voleu aixecar la mà la fem, perquè així la fem més dinàmica la sessió. D'acord? Vinga. Anem a la primera competència. Centrats en el propòsit, en el negoci. Què vol dir això? Nosaltres, el que diem que les organitzacions blaves tenen una raó de ser i un rumb estratègic permanentment actualitzat i compartit. Ara veurem això permanentment actualitzat i compartit, què vol dir. Per les persones de l'organització que serveixen de guia a la presa de decisions. Això ja està dient molt, el que és el propòsit. Primer de tot, per nosaltres, què significa propòsit? Què vol dir propòsit quan parlem en una organització? Propòsit, per exemple, propòsit de la marca, efectivament. Correcte. Sí, correcte. Propòsit de la marca. Correcte. Ara parlarem d'això. És això. O sigui, quina és la missió, la visió d'una marca? Per què és important que les marques tinguin propòsit? Per què és important que les comuniquem bé, fàcil i ràpid i siguin entendibles? Per què és important que siguin simples a l'hora de ser explicades? Ara les veurem. Per què les marques que triomfen són transformadores i són massives? Són globals. Perquè una marca arribi, té que tocar el sentiment, té que tocar la part emocional de les persones. I això és un concepte molt important de quan parlem centrats en la marca, centrats en el propòsit, centrats en els clients. D'acord? I aquí tenim un exemple de marca massiva, de marca transformadora, de marca que arriba a tothom, de la senzillez d'una marca, que en poques paraules ens diu el que volen fer. Un exemple que tenim en Google és, podríem tindre diferents propòsits com a marca. Volem ser el buscador més important que n'hi ha. Volem ser la plataforma tecnològica més utilitzada. Però el propòsit d'aquesta marca, quina és? Per ser transformador i ser massiu. Volem gestionar tota la informació que es mou a l'entorn, sigui de la font que sigui. Això és un concepte molt senzill que entenem tots i que ens identifiquem amb ell. Llavors és important que nosaltres quan parlem de marques, quan parlem d'orientar-se, d'aproximar-se, d'explicar-les, intentem buscar la senzilla perquè sigui ràpidament entesa. I això és un element important d'una marca i d'un propòsit que arribi bé, que es comuniqui de manera fàcil i autoentendible per la gent. Si aconseguim això, ja estem en un primer pas d'arribar a ser una de les marques que estaran en el punt de mira de les persones quan tinguin que escollir un producte perquè cobreixi el seu servei. D'acord? Això què vol dir, el que deia abans? Aquí tenim 4 exemples de marques que tenen un propòsit clar i transformador i senzill per explicar-se i que tothom ho entén. Quan tu tens un propòsit clar, és el que deia abans, s'explica fàcil i ràpid. No tinc que explicar res i no tinc que argumentar res perquè ràpidament arriba. I això facilita molt. Per què i per quin? Per tots els stakeholders. Perquè un propòsit té que ser compartit i alineat. Perquè tothom vagi a la mateixa direcció. Un element fundamental perquè arribem on volem arribar. Si jo defineixo, i això ho podem extrapolar quan parlem de simplicitat, ja ho veurem, ho podem extrapolar a molt més aspectes, però si de partida ja tenim un propòsit clar, què farem? Que tota l'organització estigui alineada, com a mínim. Tothom té clar quin és l'objectiu de l'empresa, cap on arriba. I no només és un propòsit, un objectiu tàcit, sinó també un propòsit sostenible en el temps. I ara parlarem de la sostenibilitat i l'important que és també no només mirar la compte de resultats, sinó cada vegada més, això ens ho ha dit el que deia abans del CISNE, que tenim que definir conceptes clarament socials, mediambientals,
per també transformar la societat al mateix moment que estem donant un servei com a producte, per cobrir les seves necessitats. I això té molt a veure amb el que dèiem de transformador. Això és el que us deia. Cada vegada més incorporem elements com a causa justa, economia circular, economia col·laborativa, vida saludable, vida eficiente. Ho tenim que incorporar dintre del nostre propòsit com a tal per arribar al que ens demana la societat. No només tindre un element que comuniquem el que fem i ho fem bé, sinó el valor que aportem al nostre entorn. Com dèiem, com a la E, de mediambiental, la S de social i la tercera part de governança. Tenim que incorporar elements, procediments intrínsecs a l'organització per favorir la transparència, l'ètica a tots els racons de l'organització, dintre i fora. Crec que són elements importants per definir que una marca és, el que dèiem abans, transformadora, massiva, simple i que tothom la veu com a una marca que ajuda a la societat en el seu streaming, 100%. D'acord? El propòsit, si tenim un propòsit clar dintre d'una marca, d'una organització, què ens dona? Ens dona ja una guia, ens dona un full de ruta, ens dona una prioritat, es defineix el pla d'acció cap on tenim que anar. Quantes vegades ens trobem que definim processos, definim estratègies que no són alineades amb el propòsit de la marca? Moltes. Si ho tenim un propòsit definit, simple i senzill i entenedor, ens ajudarà a què? A que tot allò que despleguem sigui alineat a aquest propòsit. A que els comercials tinguin clar cap on tenen que anar i com tenen que posicionar el producte. A que d'una manera ràpida i senzilla els objectius, els beneficis que aporta la seva marca al seu producte, als clients. Que els empleats tinguin clar la raó de ser de l'empresa. Quantes empreses tenen que els seus empleats no saben el propòsit de la pròpia empresa? Com a propòsit és allò que jo vull ser en el futur. Per què? Perquè ho fem massa complexa, massa complicat, massa difícil d'entendre, perquè a vegades ja ens convé. Però si volem arrossegar a la societat, al meu ecosistema, com a tal, si volem que tindre capacitat d'influència, tenim que incorporar aquests elements per arribar on volem arribar com a marca i com a empresa. I arribar a transformar els hàbits de consum de la gent i els hàbits de conducta de la gent. I dic transformar, no manipular, que és important, perquè incorporem una sèrie de valors que faciliten, que ajuden i que milloren la vida de les persones i de la societat com a tal. I que transformen i milloren la cultura pròpia de l'empresa i de l'entorn a la qual influeix aquesta empresa, com a conceptes. Per tant, per això és tan important definir un propòsit retador, massiu i transformador. Equivocar-se té el seu perill. Aquí tenim exemples. Que no han definit un propòsit clar, que no han sigut simples, que no han sabut adreçar-se i que no han sabut posar foco. En el seu moment eren líders, no van escoltar el que passava al voltant i van ser passats com un tsunami per altres. Tenim exemples com a Blockbuster, algú de vosaltres segur que coneix Blockbuster, segur que ha jugat alguna vegada alguna cinta de vídeo fa uns anys, que hi havia moltes botigues de lloguer, o Kodak, o Nokia. Qualsevol d'aquests, evidentment, ha tingut un procés clarament de transformació per a altres organitzacions. I com a element important, el que us diria, quan volem portar aquest procés de transformació, de lideratge, el primer que tenim que entendre és quin és el meu primer repte. I el meu primer repte és conèixer a mi mateix. Convertir-me en el meu propi rival. Crec que el més important per saber afrontar els reptes de futur i tindre un procés clar és entendre quines són les meves fortaleses i les meves debilitats, com a primer element, per intentar a partir d'allí com tinc que afrontar el procés de canvi. El segon element és entendre com tinc que influenciar el meu entorn
primari, més directe. I com el puc ajudar a comunicar i a incorporar-se i a alinear-se. I el tercer element, quan aquests dos ja els tinc clars, i he definit un roadmap, he definit molt clar per com tinc que afrontar el meu procés de transformació, és entendre el meu entorn, la societat. Com puc arribar d'una manera més ràpida i senzilla amb ella. Per fer que aquest procés sigui real i que em converteixi a mi amb el primer líder i una persona que competeix amb mi mateixa. Segona competència, la cel·lularitat. Hem parlat al principi de que les organitzacions havien de ser, les organitzacions que tindran èxit en els propers anys seran organitzacions menys jeràrquiques. Doncs anem a parlar una mica de què significa això. Es tracta d'organitzar-se, quan diem cel·lular, estem dient que es creïn cèl·lules o cel·les autònomes i àgils. És a dir, volem crear, permetre que dintre de l'organització existeixin equips que estiguin orientats a missions o projectes i que puguin treballar d'una manera descentralitzada i més autònoma. Això no significa que eliminar completament l'esquema organitzatiu tradicional. Significa complementar aquest esquema organitzatiu tradicional amb un esquema més orientat a missions i autogestionat. Hi ha exemples que són així. Aquesta és una empresa d'èxit sense caps, sense jefes, sense departaments, sense jerarquia. Es diu Valve i és una empresa de videojocs. Direu, vale, amb una empresa de videojocs sí, perquè és una empresa superdinàmica, supersexy. No, hi ha empreses que treballen en sectors supertradicionals i que també tenen aquest tipus d'organitzacions. De fet, no és tan estrany. Les empreses, quan es creen, totes són cel·lulars. Les startups o les empreses que tenen 5, 6, 8, 12 treballadors no tenen una jerarquia estricta. Tots fan de tot. Segurament el fundador o l'emprenedor està treballant colze amb colze amb gent que ha contractat per iniciar l'empresa i no hi ha una estructura jeràrquica tan forta. Quan l'empresa creix és quan es creen aquests mecanismes d'organització necessaris, però que tenen la seva cara oculta, la seva cara fosca. Al final es tracta de trobar un balanç, un equilibri entre tres coses fonamentals. Necessito alineament amb el propòsit que ha comentat l'Alfonso abans. És a dir, necessito que tothom tiri en la mateixa direcció. Necessito eficiència, és a dir, operar d'una manera eficaç i amb un bon aprofitament dels recursos. I també necessito autonomia. És a dir, necessito que la gent pugui tenir iniciativa per emprendre accions d'una manera fàcil i sense barreres. És difícil aconseguir al mateix temps estar tots alineats, anar tots a una, ser eficients i permetre l'autonomia. L'autonomia en teoria va en contra de l'alineament, perquè si la gent té autonomia pot desalinear-se amb els objectius de l'empresa, l'alineament i que tothom vagi en la mateixa direcció pot anar en contra de l'eficiència, o sigui, és difícil. Com trobar aquesta acció? Segurament vosaltres pensareu o podreu pensar aquí el que fa que una empresa no sigui eficient són els treballadors de base. És la mala coordinació de les operacions i de les actuacions. Gary Hamel, que és un autor, un gurú britànic, que té un llibre molt interessant que es diu The Future of Management, parla de que la direcció, el management, és l'activitat menys eficient de l'organització. O sigui que gran part dels problemes que ens dona la jerarquia estan provocats pels caps, per la part de dalt de l'organització. De manera que hem de canviar la manera en com s'estructura aquesta part de dalt de l'organització. L'organització jeràrquica és un gran invent i ha creat molt valor i molta riquesa al món occidental, però no està pensada pel ritme actual de canvi. Quan el món canvia tan ràpid, una estructura jeràrquica rígida va en contra d'aquesta evolució. Us deia, hi ha empreses de sectors menys sexy que també són no jeràrquiques. Aquest és un exemple que m'agrada molt, que és el de Morningstar. Morningstar processa tomàquet. És a dir, és una empresa que fa tomàquet fregit o triturat, és a dir, que processa tomàquet.
Són aproximadament uns 400 empleats, facturen al voltant, uns 4.000 empleats, facturen al voltant dels 450 milions d'euros, són líders a la seva categoria, estan a Califòrnia i no tenen ni jefes, ni departament de recursos humans, ni supervisió directa. Funcionen amb una cosa que és superpotent, que és les missions personals. Cada persona dintre de Morningstar té una missió i un propòsit personal que està totalment alineat amb el propòsit d'empresa i que tant treballador com empresa han fixat d'una manera dinàmica. Amb això, les decisions les prenen els que estan més a prop d'aquesta decisió i no els caps que estan segurament molt lluny de la decisió del dia a dia. Funcionen bé, no pensen canviar, no pensen adoptar estructures jeràrquiques. Un altre exemple. Aquesta empresa de nom impronunciable, Burzog, és una empresa del sector sanitari. Ells el que fan és, ho dic d'una manera molt planera, tenir cura de iaios. És a dir, fan serveis sociosanitaris en la que cuiden o tenen cura de iaios. Llavors van començar amb un grup de 8-12 professionals sanitaris, fonamentalment infermeres, a Holanda, als Països Baixos. Van començar donant servei als iaios d'un barri. I van pensar, aquest model funciona. Si vull créixer i vull donar servei a més iaios d'altres barris, què faig? Creo una superestructura jeràrquica per coordinar les operacions de totes aquestes infermeres? Ens van dir no, el que farem serà crear cèl·lules de 12 infermeres que donin servei a un territori concret. Quan el territori creix, el nombre de persones i de clients creix, divideixo aquest grup de 12 infermeres per crear dos grups de 12. I així vaig creixent. Tenen la satisfacció més alta coneguda d'aquest tipus de serveis a Europa. Són al voltant de 10.000 infermeres avui, infermeres, metges i personal sociosanitari, un creixement brutal i una rendibilitat extraordinària. I no hi ha jefes, hi ha una petitíssima capa organitzativa de coordinació, però fonamentalment són 10.000 professionals que treballen de manera autònoma i coordinada amb autogestió. Es pot fer, és possible fer-ho, no dic que totes les empreses hagin de ser així, el que dic és que hi ha un model, diguéssim, alternatiu. Hi ha un model en què es pot potenciar la cel·lularitat, és a dir, l'autogestió i l'autonomia. Equips més autònoms que s'autogestionen. I on és important fer això? Sobretot en l'àmbit de la innovació. La innovació ha de ser ràpida, ha de ser col·laborativa, ha de ser horitzontal, ha de transcendir les barreres organitzacionals. Kotter, en el seu llibre Accelerate, parla d'una organització dual. Una organització en què hi hagi equips autogestionats orientats a missions i hi hagi una estructura jeràrquica per a l'operació del dia a dia. Aconseguir aquesta duplicitat és el que fa Spotify, aquesta és l'estructura de Spotify, amb els seus agile squads o escamots àgils. El que hi ha a cadascuna de les línies verticals són les persones que col·laboren en un projecte o en una tasca. És un equip autocontingut, multidisciplinar, on hi ha persones, totes les persones necessàries. Hi ha algú de màrqueting, hi ha algú de finances, hi ha algú de recursos humans, hi ha algú d'IT, hi ha algú de lo necessari per portar a terme la tasca. Aquests equips es coordinen en organismes com els chapters i els guilds, que són organismes de transmissió de coneixement entre equips, però els equips són bastant o totalment autònoms. El que es comentava, organització dual, dues estructures, una estructura jeràrquica per al dia a dia, una estructura organitzacional transversal i horitzontal per tot el que és la innovació. Hi ha expressions pràctiques d'això. Hi ha aquest senyor, Brian Robertson, té un llibre que es diu Holacracy i una companyia que es diu Holacracy One, que el que fan és que venen a la teva empresa, tu els pagues un fee i ells et munten una organització no jeràrquica. O sigui que hi ha models, hi ha exemples, hi ha empreses que ho fan.
El més important és que s'han de marcar adequadament i fixar òptimament els objectius i els incentius. Això només es pot aconseguir si incentivem a les persones amb objectius que no siguin departamentals, sinó que siguin transversals i col·laboratius. És important descentralitzar la presa de decisions, perquè quan parlem amb directius d'empresa i amb treballadors d'empreses ens diuen el principal problema que et dona la jerarquia és que la presa de decisions és molt lenta, perquè ha de pujar cap a dalt la decisió i després baixar, i això costa moltíssim. Doncs hem de descentralitzar la presa de decisions, creant illes redàrquiques permanents, és a dir, creant departaments, àrees, estructures, equips que puguin treballar d'una manera menys jeràrquica en un context que normalment és jeràrquic. Així s'aconsegueixen moltes coses, s'impulsa la innovació, es potencia el talent, es motiva millor els col·laboradors. Són totes aquelles coses que ens agraden de les empreses poden passar d'una manera més fàcil quan l'empresa és cel·lular. Simple. Nosaltres creiem la simplicitat. És una altra de les competències, nosaltres creiem que és vital i core dintre del que són organitzacions blaves per tindre èxit. La primera pregunta que jo us faria, quan parlem de simple, qui de vosaltres pensa o se sent, quan parlem de simplicitat, que és algo pejoratiu, que és algo dolent, que no és algo bo? Tu? Qui més? Que aixequi el braç qui pensa que la simplicitat és algo dolent. Quan li volem dir a algun company que és una mica d'això, que és tonto, és molt simple, no? Sí o no? Ho fem així sempre. Només un diu que la simplicitat és algo dolent? Tu també? Ah, vale. Per què penses que és algo dolent? Vale. Algú més pensa la simplicitat és algo pejoratiu? Bueno, nosaltres el que diem és que les organitzacions blaves haurien de buscar sempre va en contra del que tu dius, una miqueta, però no passa res. Ara intentaré argumentar coses que tu has dit, a veure si et puc convèncer una miqueta. Nosaltres creiem que les organitzacions blaves tenen que ser simples, tenen que ser senzilles. En anglès sembla com passa a vegades, que en anglès sembla com més friendly, com més simple. Ja no és tan pejoratiu, no? Sembla que no sigui tan, sentit d'aquesta manera, que no sigui tan negatiu, o es percebi com una part negativa. Al revés, nosaltres el que creiem és que té que haver una simplicitat a tot arreu. Les marques que s'apropen al mercat amb èxit, que arriben al mercat d'una manera ràpida, que són entendides d'una manera molt senzilla, molt planera, que són autoentendibles, que són fàcils d'explicar per ells amb uns altres, que creen xarxes virtuals, automàtiques, d'una manera fàcil i intuïtiva, són les que són simples. La simplicitat en tot el que fan. En el concepte de la marca, en la proximitat d'explicar-les, en el propòsit de la proposta de valor, en els processos ho fan extensible i ho fan i executen les activitats per donar a terme la seva proposta de valor, en el màxim amplitud de significat de la marca. Això no vol dir que siguin fàcils de fer, tot el contrari, i ara ho explicarem. Per què? Posem un exemple. IKEA. IKEA, creieu que és un concepte senzill, simple? Senzill no, simple sí. Jo crec que el concepte que ha fet IKEA no ha sigut un concepte senzill de fer, però sí que és un concepte simple d'entendre. Com va sortir això d'IKEA? Doncs fa molts anys el seu
el líder, el pioner, el que va definir el concepte, va veure que per transportar mobiliari tenia que treure les patates de la taula, que no podia posar-les dintre del cotxe. Llavors va veure que es tenia que transformar tot el procés logístic de transport de mobiliari. I a partir d'aquí va començar la idea d'IKEA, que era intentar definir tot un concepte de transport, de mobles, amb un estructuratge, amb un package molt clar, molt pla. I això el que feia era facilitar el transport. Però això ha sigut la seva única clau d'èxit? Vosaltres creieu que aquesta és l'única clau d'èxit d'IKEA per fer aquest procés d'èxit com a marca? Existeix a data d'avui algun competidor rellevant proper a IKEA amb aquest concepte? Crec que no, a data d'avui, jo crec que no. Hi ha més factors claus d'èxit. Què entenem per un factor clau d'èxit? Aquell que li dona a aquella empresa un element clarament diferencial, que li fa fer diferent. Quan tu vas a un IKEA, el que et trobes és diferent a qualsevol altra empresa en general que n'hi ha. Primer, en el tamany de les botigues. No totes les botigues que venen mobiliari són així de petites. Ningú ha dit res, amb això de petites. Vosaltres esteu molt serios, la part del mig. No n'hi ha moltes empreses dintre del món mobiliari que facin això. Per què fan aquest procés? Per què fan un procés de el que diem dintre del món del màrqueting, del customer journey? Per què comença la compra abans d'entrar a la botiga? Per què dintre de quan estàs a la botiga hi ha un procés d'intentar empatitzar, comunicar, transmetre i tot posat d'una manera molt alineada en funció de les teves necessitats en el procés aquest del viatge? I ho tenen posat d'una manera com? Senzilla, simple, perquè no tingui que ser massa explicat. Què fan ells? Ells tenen un portfoli molt ampli, el que seria les famílies, és molt ampli en categories, però molt estret en varietat d'una mateixa categoria. Per què? Perquè ho fan més fàcil a l'hora de vendre. Llavors, aquesta gent al final el que diu que és, amb tot això, jo el que intento és donar-te un mobiliari a preus raonables. Estem dient que és el mobiliari de més qualitat? No, però tampoc ho pretenen, en veritat. Estem dient que és un mobiliari complex de posar? No, tot el contrari, és molt fàcil. Què estem dient? És un mobiliari, diria jo, d'última tendència, potser, senzill i fàcil d'implementar i de posar. I a un preu totalment raonable. I que a més s'adquireix en un procés de compra que és molt intuïtiu pel consumidor. Això és el que fa senzill i simple aquest procés. Això és el que fa a una empresa que factura milers de milions d'euros fer-la pionera i que ningú la pugui copiar, perquè la facilitat i la senzillesa de posar el mobiliari en packs, això sí que l'han fet moltes empreses. Però el concepte global ja no és tan fàcil fer-lo. I això és el que ens ha portat a analitzar i veure que la simplicitat és important i és un element clau a l'hora de ser líder en el mercat. I trobarem més exemples. Per la qual, és el que deia abans, la simplicitat té mala premsa, però ens dona eficiència, ens dona proximitat, ens dona liquiditat, ens dona rapidesa, ens dona adaptabilitat, ens dona molts valors que si no la tenim en el nostre mindset ens complica la nostra sostenibilitat en l'entorn. Tenim exemples molt senzills en aquest sentit. Si jo m'agafo un Apple, quants tipus d'Apples tenim al mercat? 3? 4? d'iPhones, Parlo. Quants Samsung n'hi ha al mercat?
70 tipus diferents de mòbils. Enteneu la diferència d'aproximar-se a un model o a un altre? Un altre et dona molta més complexitat, un altre et dona molt més foco, tan important a màrqueting. Definir clarament el que diem el sí client. A on volem adreçar la nostra proposta de valor d'una manera ràpida i senzilla. I per això, hi ha una frase que tanto le gusta a Alberto, escrivir una carta larga perquè no vaig tenir temps d'escriure la curta. Això ens passa molt. Això ens passa molt. Més del que ens pensem. Quan jo intento fer una cosa, habitualment què la faig? Quan jo intento donar solució a un problema, habitualment com ho faig? Complexa. Perquè dintre de la complexitat està la part més fàcil. I això és un element que a les organitzacions passa moltíssim. Tenim que incorporar molt més un element cultural de buscar la simplicitat, que dintre de la simplicitat està la dificultat, dintre de la complexitat està la senzillez. Per això n'hi ha tan poques persones que busquin la simplicitat en tot el que fan. Perquè no és tan fàcil trobar la solució simple, senzilla i que doni resultat o doni més valor actual i futur. És el punt que deia Alberto. No cal només explotar, sinó que és molt important explorar. I per adaptar-me jo ràpidament a l'entorn, tinc que tindre una estructura i un model simple. Keep it simple, stupid. Dos elements importants. Per ser simple, un té que estar confiat amb el que fa, amb el que sap i amb el que vol. Quan més clar ho tinguis, quan més confiança tinguis en tu mateix, més clarament i més directe donaràs les instruccions o els plans d'acció que tu vulguis fer. Què ens passa amb molts directius, amb molts líders, tant en l'àmbit polític com privat? Quan no es tenen clars els objectius, quan no es té clar la missió, quan no es té clar el propòsit, què fem? Ser complicats en el missatge. No som clars. Quan més clars ho tenim, som més contundents, més ràpids i més directes. Això ens passa amb els directius, també. Quan ens trobem a gent que quan volen donar un missatge, quan volen donar una solució, un problema, un pla d'acció, són complexes i costa que la gent ho entengui, clarament hi ha un problema de no simplicitat. Hi ha un problema de confiança, hi ha un problema de credibilitat en el procés. Per tant, la simplicitat, un element, dona credibilitat al que fem i al com ho fem, que és el més complicat moltes vegades. No el que volem, sinó el com volem fer-ho. Llavors, hi ha 6 palanques de la simplicitat. Una, el que hem dit, el propòsit. Després, 2, l'estratègia. La proposta de valor, ara parlarem molt ràpid, els processos i l'organització i, evidentment, un element que també està en compte és la tecnologia, per dur a terme tot això. Dintre del propòsit, ho hem parlat abans, la simplicitat de Google, el massiu i transformador i entendible per tothom, clarament, és incontestable aquest propòsit simple i senzill, que tothom ho entén ràpid i de manera intuitiva. 2. Significat de les marques. Les marques que arriben, que enamoren, que interactuen, que alteren conductes, modifiquen hàbits, que saben gestionar la necessitat de consum, són les marques que per si mateixes transmeten, que tenen un propòsit fixe, inalterable, i que no el canvien cada 6 mesos. Important. Avui en dia que ens trobem en l'àmbit de les marques? Que canvien el seu concepte, el seu missatge, el seu propòsit, el seu valor, el seu posicionament en el mercat. Què vol dir el posicionament? La raó de ser i per què en volen.
i a on vull adreçar-me, a quin nicho de mercat vull adreçar-me. Però per l'ambició de poder arribar a més llocs, més clients, més territoris, començo a modificar i a alterar el meu concepte com a marca. Amb la qual cosa començo a enfonsar el concepte i el propòsit de la meva marca. Una marca té sentit i donar sentit a les persones que la consumeixen. No només val compro aquest producte per lo que vale i per la necessitat que me da, sinó compro aquest producte o aquest servei per el valor afegit que em dona com a potencial consumidor. I això és important tindre-ho en compte en un procés de creativitat i de disseny d'una marca. Incorporar un procés creatiu obert i després a partir d'allà reenfocar-ho i fer-ho clarament molt més focalitzat i implementable en producte. Amb la qual cosa, la simplicitat en tot el que estem dient té que ser involucrada també en l'estratègia, els plans directors, els plans estratègics de les organitzacions, els plans, els fulls de ruta, tenen que ser àgils i senzills d'implementar i poder ser revisables cada 6-12 mesos. No com fèiem abans, que eren plans a 4, 3, 5 anys. D'acord? Tenim que fer les coses que ens donin més per menys. I això només ens ho dona la flexibilitat, l'adaptabilitat, la simplicitat. Tenim que entrar en un concepte de que si jo sóc capaç d'aportar més amb menys, evidentment que seré molt més competitiu. Tant en aproximació al mercat com en un terme i en un punt que ens ha agradat avui superimportant, que és els costos que tenim d'adaptabilitat. Avui amb l'increment que n'hi ha d'inflació de les matèries primes, dels transports, dels consumibles, de la mà d'obra i el canvi de transformació que està produint en tot el que és el procés productiu, si no podem fer aquest procés de canvi, tenim molts problemes de supervivència en l'entorn actual i futur. Això què va? De que amb un producte jo pugui donar servei a moltes necessitats. Això de què va? Del concepte aquest que parlem de Lean. Jo amb un producte acabat, en un supermàrquet, que es diu dins del concepte de supermàrquet, en el concepte Lean, jo pugui donar què? Molta variabilitat de producte amb un únic producte acabat. Això de què va? De que jo pugui transformar serveis amb poca, i va la redundància, canvi en el mateix servei, sinó adaptant en funció de les necessitats que n'hi ha i optimitzant els costos. Simplicitat en la proposta de valor, ja l'hem comentat abans, amb els exemples que dèiem. I única proposta de venda, diferencials. Tenim que ser diferencials. Si a més de ser simples, senzills, comunicar bé i tenir un concepte, una proposta de valor senzilla i a més som diferencials, evidentment. Si no, estem perpetuats a què? A competir en un sector basat única i exclusivament en costos. Única i exclusivament basats en factors d'escala. I crec que en un entorn que estem massiu, que puguem arribar a qualsevol lloc, en qualsevol moment, si no som diferenciables, l'element de cost, evidentment, cada vegada serà menys competitiu. I el trobem en un altre concepte. Avui en dia, amb tot el món que tenim de tecnologia al voltant, que ens dona proximitat a qualsevol lloc, qualsevol moment, què ens fa? Que una petita empresa que tingui un concepte molt diferencial, però poc reconegut, en molt poc temps que pugui ser reconegut en el mercat. Sense un cost d'inversió elevat, única i exclusivament amb un model de comunicació ràpid i senzill i amb una proposta de valor entendible i diferencial. És important aquest element. La simplicitat de les propostes és el que ja abans d'entrar Apple i d'això. I un altre exemple que coneguem, totalment diferent. Danone. Danone és una empresa que té més de 15 marques, que té, per cada una de les marques té 20-30 tipus de iogurts, multipliquem.
creix més el portfoli de Danone que el mercat del consum dels iogurts. Per què es produeix això? Evidentment, hi ha un element de compra inorgànica d'empreses, de marques, per incrementar la quota de mercat. Però què els hi fa amb ells? Ser més complexes, no senzills. Tenen una proposta de valor complicada, molt àmplia, no és intuïtiva. Ningú s'imaginava potser que tingués més de 15 marques i cada una de les marques té més de 40, o cada una, o moltes d'elles té més de 30-40 tipus de iogurts. Ningú ens pensàvem que el iogurt donava per tant, en veritat? Doncs ho tenen. Això què fa? El que parlem sempre, del 80-20 al Pareto, el large Q, això després té un problema en què? Amb estocs, amb complexitat de màrqueting. La simplicitat també ens dona missatges claríssims, avui que estem en 2 jornades de màrqueting, per definir d'una manera molt més clara i molt més adient, amb molt més foco, com adreça el mercat, a qui i quan. I també em dona prioritat a l'hora d'invertir en recursos. I no, el que ens passa moltes vegades, que partint d'aquest ampli portfoli, aquest ampli volum de mercat al qual vaig de territori, començo a desplegar un complexíssim model, planificació de campanyes, i amb un complexíssim model de pressupostos per donar cobertura a tot allò. I, el pitjor de tot, amb un retorn, amb una conversió no adient a l'esforç que estem fent en comunicació. Simplicitat en processos. McDonald's és un exemple molt clar de simplicitat. Pocs productes, molt automatitzats i molt ràpid. Crec que, evidentment, tothom d'aquí, penso jo, haureu pres alguna vegada una bolsa a McDonald's, no sé si us agradarà o no, però el que és indubtable és que no té competidor en el sector on es mou. En concepte de, pel cost que té i l'hamburguesa que prens, doncs evidentment és un producte totalment equilibrat. Una altra cosa és que ens agradi més o ens agradi menys, però és un exemple claríssimament d'èxit real de la capacitat que tenen d'escalabilitat rapidíssima i de capacitat de penetració en el mercat. Simplicitat de l'organització, evidentment, amb tot el que estem dient Alberto i jo, el model jeràrquic i el model que estem dient molt més pla, molt més autogovernable, ens dona que tenim que adreçar-nos a estructures molt més planeres, molt més àgils, molt més líquides, que puguin entrar i sortir d'una manera molt més eficient. I la simplicitat en la tecnologia. Ens agrada molt tindre mapes tecnològics complicats en funció d'on anem, què fem, què incorporem, què implementem o què tecnologia volem actualitzar. Tenim que ser també simples en aquest sentit. Si volem ser escalables, tenim que buscar fulls de ruta simples amb tecnologia, en el qual tinguem també el talent per desenvolupar-ho i no depèn de tercers permanentment. Tenim que fer també aquest esforç de minimització, que ens farà també un impacte directament en els pressupostos de costos. Anem una mica ràpid, perquè ja ens estem passant de temps. Positiva amb el talent. Volem empreses que confiïn més i controlin menys. Quan fèiem aquesta versió en anglès del llibre, li dèiem trusting organizations, o sigui, organitzacions que confiïn. El que passa que la traducció no és molt fàcil. Volem empreses que pensin que la seva gent funcionarà, que no necessitin d'aquest control continu i permanent, sinó que confiïn més en els seus col·laboradors. Per què a la gent li agrada que confiem en ell? En la pandèmia, les empreses han descobert que els seus treballadors eren mereixedors de confiança. Hem entrevistat a més de 100 consellers delegats, directors generals, i ens han dit: estem agradablement sorpresos de com ha funcionat la gent. La pregunta té càrrega de profunditat, perquè estar sorprès de que la teva gent funcioni és una mica... però estan agradablement també sorpresos. És a dir, les empreses han funcionat perquè la gent ha donat el millor. Els directors generals desconfiaven, no ho tenien clar que això passaria. I el que ha passat és que ha demostrat que si se li dona a la gent confiança i autonomia, la gent funciona més del que ens pensem. Podeu pensar que aquesta manera de pensar és una mica naïf o ingènua, però no ho és en absolut.
ho demostren els fets. La gent funciona. No cal que la controlem tant. Podem ser transparents amb els nostres col·laboradors. Veig moltes empreses que quan treballem amb elles diuen no, és que als col·laboradors no els donem dades de quin ha estat el resultat, només del que hem venut, però no del resultat. Per què? Perquè si no, doncs això pot generar tensions internes. És impossible tenir confiança en la teva gent, confiança genuïna, si no tens una certa transparència. A Morningstar funciona, aquesta empresa que us deia del tomàquet, funciona perquè la gent té missions personals que estan alineades amb la missió corporativa i que funcionen d'una manera autònoma. I és precisament el que volem. Volem equips que siguin més oberts. Perquè una cosa que estem veient a les noves generacions, de les quals pertanyeu molts de vosaltres, és que volen confiança i volen sentir-se part del projecte. I sense aquesta obertura, sense aquesta confiança, no tindrem talent. I sense talent no hi ha empresa. Amb la qual cosa és essencial que per tenir empreses sostenibles de cara al futur, siguin empreses que confiïn més amb els seus col·laboradors, que treballin per desenvolupar els objectius de cadascuna de les persones de manera integrada i que siguin també empreses positives amb el talent de la seva gent. I quins elements podríem tenir dintre d'aquestes empreses positives amb el talent? Doncs les missions personals, que cada persona tingui clar què pot aportar i què ha d'aconseguir per ser vàlid en la seva empresa. La col·laboració entre equips, la interdependència entre persones, la transparència a tots els nivells, de dalt a baix i de baix a dalt, de sota a dalt. Cultura del consell entre persones de l'empresa, cultura del consell entre col·laboradors i els seus caps. Eines per abordar els conflictes, és a dir, que hi hagi una cultura de resolució i no evitació dels conflictes. I també que hi hagi mecanismes clars de rendició de comptes. És a dir, no significa que la companyia sigui positiva amb el talent, no significa que no s'hagin d'avaluar i seguir els resultats individuals i que hi hagi una certa rendició de comptes. La rendició de comptes és necessària, però la volem tenir en un enfoc molt més obert. I més. Posició pels clients. Proximitat i coneixement, l'organització, quan diem posició pels clients, jo crec que totes les organitzacions tenen una orientació clarament pel client, però nosaltres anem una mica més enllà. Nosaltres el que diem és que les empreses no solament tenen que adreçar-se, orientar-se al client, sinó tenen que estar posicionades amb el client. Tenen que estar permanentment pensant en el client, permanentment amb la seva amb un procés empàtic amb ells, i incorporant qualsevol tipus de procés, mecanisme, tecnologia per apropar-nos, entendre i actuar en funció de les seves necessitats. Jo crec que el client té tres conceptes. O sigui, nosaltres com a empresa tenim que tindre, primer, com a element nuclear, com a concepte de tot, a partir del qual nosaltres ens adrecem. Evidentment que parlaríem, també l'empleat és important, òbviament, però dintre del món de com ens adrecem al mercat i del que ens pertoca avui, tenim que tindre el client com a element nuclear, que es troba en totes les situacions i com un element clarament de priorització de les meves accions. Punt 1. Punt 2. Qualsevol empleat de l'organització, com deia un directiu on recordo una empresa molt gran, deia, qualsevol empleat de l'organització té que saber i té que voler vendre el meu producte a qualsevol persona. Té que ser el millor comercial de l'empresa, sigui el que sigui el seu lloc de treball. La venda, l'opcionalitat del producte al mercat parteix de dintre, del sentiment de venda del producte, del sentiment d'entendre el producte i de compartir les necessitats que té un producte, des dels propis empleats de l'organització com a tal. I un element important dintre de tot aquest procés de propòsit és definir plans que em puguin adreçar-me als clients d'una manera molt més ràpida. Després veurem 4 o 5 punts que crec que és important per tindre clar aquest procés. Després, tot aquest àmbit que diem d'adreçar-nos als clients, de com ens aproximem, etc., els tenim que mesurar. Tenim que tindre tot un control, el que diem del Customer Journey, des del principi, des d'un procés de preventa, des d'un procés que es conceptualitza la venda, des d'un procés en el qual encara no n'hi ha procés
intenció de compra, de com mesuro les meves interaccions amb el mercat. Per què? Perquè penseu una cosa, nosaltres, imagineu, quan anem a un aeroport, a un supermercat, quants impactes creieu que tenim en marques en aquell procés de compra? Estem parlant de 2.000, 3.000 impactes que tenim en un temps molt curt? Doncs, evidentment, tenim que intentar mesurar tot aquest procés d'impactes que tenim en aquest procés per intentar cautivar i millorar el meu procés d'aproximació i de convenciment de la compra. Perquè tot el funnel es va ensanxant o es va aprimant en funció de com avança el procés de la compra. Amb la qual cosa és important incorporar processos de millora contínua. El que dèiem abans, orientar tots els processos al client de manera directa. I per últim, tenim que incorporar programes per captar, per motivar i per fidelitzar de manera integral i transversal. D'acord? És molt més ampli i molt més, diria jo, no complexa, sinó de definició partint d'aquest procés integral de control del procés de... Sisena característica, volem empreses innovadores, disruptives. Les empreses, o moltes empreses, saben fer adequadament un tipus d'innovació, el que li diem la innovació incremental. Jo tinc un producte avui que va destinat a uns clients que serveixo avui i jo milloro el producte per tal de respondre millor a les necessitats del client o per créixer en un segment adjacent dels que estic treballant, no? Això és el que hem vist que passa a Danone, no? Que té el que comentava l'Alfons abans, és la maledicció del líder de la categoria. Tu ets el líder de la categoria, tens un producte, el modifiques lleugerament amb la idea de créixer. És correcta la innovació incremental. El que passa és que la innovació incremental no transforma realment el territori competitiu en el que tu operes. I moltes vegades el territori t'obliga a canviar i tu a vegades arribes tard. Necessitem empreses que sàpiguen trencar l'statu quo, que siguin capaces de transformar el mercat en el que treballen, perquè el que et fa exitós avui pot ser que es destrueixi demà. Necessitem empreses que siguin capaces d'explotar el dia a dia, però que no s'oblidin d'explorar els territoris adjacents, perquè si no pots adonar-te'n que estàs fent molt bé activitats per un mercat que ningú ja vol, en el que ningú vol comprar els teus productes. Exemple d'autodisrupció. Quan parlem amb clients, amb directors generals, moltes vegades ens diuen no, és que això no ho vull fer perquè m'autocanibalitzo. El concepte de l'autocanibalització és jo trec un producte que restarà vendes a un producte existent que jo ja venc. Això és el que va fer exactament Netflix. Netflix al principi era un videoclub per correu, és a dir, tu compraves o llogaves una pel·lícula, te l'enviaven per correu el DVD. Ells van veure que s'apropava a una realitat que era el món de l'streaming, que es carregava aquest model de negoci. La majoria d'empreses, el que li va passar a Kodak o el que li va passar a Nokia, no són capaces de fer aquest salt. Hi ha un llibre que us recomano moltíssim d'un autor que es diu Clayton Christensen, que es diu El dilema de l'innovador. Aquest llibre del dilema de l'innovador parla de com empreses tecnològicament potents i amb bons directius i que funcionen molt bé fracassen perquè són incapaces de veure la necessitat d'un canvi en el seu mercat per la disrupció d'una nova tecnologia. Llavors no va només de fer les coses una mica millor, les coses que ja faig avui, sinó fer coses noves que no faig avui o fins i tot que faran obsoletes les coses que faig avui. Clar, es necessita ser molt valent per fer això, perquè és anar en contra del teu mercat natural. El fre, per tant, en la majoria de les organitzacions per la disrupció som nosaltres. Som nosaltres els que, amb el nostre paradigma i la nostra manera de veure el nostre mercat, creiem que no hem de canviar. I moltes vegades el canvi és irrevitable. Estem veient contínuament entorns de disrupció. I quasi totes les empreses en tots els sectors poden ser objecte de disrupció. El taxi amb Uber, els hotels amb Airbnb, Netflix amb Netflix, Blockbuster amb Netflix, Kodak amb els fabricants de mòbils. Com de difícil és que al meu sector es produeixi una disrupció? Doncs hi ha com a 3 característiques que ho diuen. Si el teu negoci és molt físic,
pot ser que no tinguis disrupció digital. Si al teu negoci hi ha efectes de xarxa, probablement sí que tindràs una disrupció important, i si el teu negoci és algoritmificable, també és probable que et trobis amb una disrupció. Aquí tenim tres tipus de disrupció, tres tipus d'innovació, en funció de que sigui més adjacent o més disruptiva. El que ens diuen els estudiosos d'això és que hem de tenir un portfoli d'innovació balancejat. El 60% ha de ser innovació incremental, innovació com la de Danone quan treu un iogurt nou, i un 5% ha de ser innovació totalment disruptiva. I el que és important és posar objectius corporatius i incentius als professionals per tal d'impulsar aquesta innovació disruptiva. Responsiva. Escolta i respon ràpid. L'organització detecta ràpidament, des del nostre punt de vista, les organitzacions blaves detecten ràpidament el que passa a l'entorn i canalitzen de forma adequada tot allò que senten, tot allò que perceben a l'entorn, al nostre ecosistema, per prendre decisions d'una manera àgil i eficient. Tenim tres exemples de tres empreses que els hi va passar el tsunami per sobre. I la primera pregunta que jo ens diria, que ens fem aquí, els seus directius eren idiotes quan no van preveure tot el que els hi va passar després? Home, jo crec que no. El problema que n'hi ha amb tot això és que es posa foco amb el propòsit de l'empresa, amb el propòsit actual, i no posen sentit, no posen els seus sentits o no escolten altres coses, altres zones que es van propagant i que es van produint a l'entorn i que poden fer que posteriorment passi un tsunami i que els hi faci transformar o desaparèixer, com va ser l'exemple que dèiem de Blockbuster, com va ser exemples que hem parlat ja i que coneixeu de moltes organitzacions. Amb la qual cosa, diu això, a data d'avui, hi ha moltes organitzacions que són cegues, que estan cegues i sordes. Què passa? Que si anem al concepte metafòric dels animals, moltes empreses que tenen que són elefants, que tenen un posicionament molt fort dintre del mercat, que estan molt establertes, però que no escolten el que passa en el seu entorn, que no escolten el que es transforma, els canvis de comportaments. I això els hi fa que en el futur pugui vindre un concepte de canvi, un concepte de transformació, una empresa petita que els traspassi. Amb això què passa? Primera lectura que tenim que fer. Tenim que aprendre a escoltar. I primer, quins són els primers que tenen que aprendre a escoltar? Els directius, a la seva gent, al seu entorn. Tenim que aprendre a escoltar. Qui més? Els comercials. Quants comercials, quanta xarxa comercial tenim dintre de la nostra organització que diuen no, esto es el cliente que es malo, no se entera, no lo sabe, es un inútil. M'enteneu? No. Tenim que incorporar aquest procés de mecanisme d'aprenentatge, d'entendre el que passa, conceptualitzar-lo i transmetre per prendre decisions d'una manera àgil i senzilla. Amb la qual cosa, primer element, escoltar, incorporar elements d'empatia, molt més acurats dintre de l'organització. Tot això que ens diu que la longevitat de les organitzacions cada vegada és més petita. Hem anat de fa 50 anys, que era un promig en el Fortune, en Estats Units, en S&P 500, que podia ser de 30, 40, 50 anys, cada vegada és menys, i el que ens diu és que els propers anys pot ser de 10-15 anys, com a màxim, de longevitat, en empreses que estan establertes i consolidades. I això, un dels motius importants d'aquest element, és la falta d'escutxa de transformació en funció del que succeeix al voltant. Amb la qual cosa, no només cal escoltar, es té que escoltar i respondre ràpid i de manera àgil i directa per ser efectius. I com ho fem això? Amb cicles curts. Tenim que escoltar, actuar i millorar de manera ràpida, senzilla, incorporar un concepte que segurament conegueu molts o bastant de vosaltres, el tema agile. El concepte agile no és un concepte tecnològic, no és un concepte només per programació, és un concepte que tenim que posar a tots els nivells de l'organització. Des d'un punt de vista estratègic, des d'un punt de vista d'implementació i des d'un punt de vista de millora contínua. Incorporar accions de escucho, actuo, implemento i mejoro. Tot el cicle complet. No cal només amb escuchar i implementar. Es té que millorar, perquè de la millora surt la diferenciació posterior.
Això que ens diu que la realitat no ens canvia un bon pla. Si fem els processos curts, no haurem de canviar permanentment el que estem fent, perquè ens estem transformant adequadament en funció de com evoluciona el nostre entorn. I incorporar tot aquest procés de millora contínua que ens diu que tenim que fer accions iteratives i incrementals. És a dir, tenim que incorporar el concepte d'error. L'error és un element clau en el procés. Error des d'un punt de vista constructiu. L'error ens aporta, ens dona solucions i té que formar part del nostre modus operandi. No es té que agafar com un element dolent, sinó tot el contrari, sempre i quan, evidentment, ens doni aquest concepte d'incremental i iteratiu. Y tenim que esborrar del nostre mapa de frases. Esto siempre lo he hecho así. Esto ya funciona bien. Com deia abans en Alberto, allò que funciona avui bé, potser d'aquí 5 anys ja no funciona. Ha desaparegut. Incorporem-lo en el nostre mecanisme de... I tatxem del nostre diccionari aquesta paraula de esto ya lo hace bien, esto lo he hecho así siempre. A partir d'aquí actuem per treure'l i per transformar-lo i canviar-lo. Sortir de l'estatus quo. Tot això que estem dient només té sentit si incorporem la cultura de sortir de la zona de confort. Establir nous elements, nous zones de treball, nous espais per tindre aquest punt d'emprenedoria, per incorporar el que escolto i posar-ho en marxa i ser capaç d'implementar. El procés de decisió de presa d'accions, de preses de decisions per posar en marxa respostes àgils i senzilles. Si volem ser àgils i ràpids en la resposta, tenim que prendre decisions ràpides. Tenim que donar delegació amb la gent perquè pugui prendre decisions, cosa que no passa. La gent no té que tindre por per poder prendre decisions, tot el contrari. Procés de transformació cultural. Moltes vegades això que estem dient és complicat, perquè és un procés cultural global. Llavors, evidentment, seria molt més fàcil si tot vingués des de la direcció, que pogués fer aquest procés de transformació des de la cultura, els valors, etc. Però moltes vegades no podem fer-ho des de dalt cap a baix, sinó que tenim que fer-ho de baix cap amunt. I això què vol dir? Començar, com diu bé a l'Agile, començar a definir illes de equips que siguin autoresponsables, equips que donin resultats. I si nosaltres muntem aquests equips que donen resultats, cada vegada hi haurà més adeptes que voldran incorporar-se en aquest procés de transformació i de canvi i d'escolta contínua al mercat per poder dur a terme el que volem. Amb la qual cosa, el procés per implementar-ho té que ser curt i lleuger, no té que ser complex ni llarg. No tenim que perdre molt de temps a implementar plans molt detallats, molt amplis, molt estructurats i molt definits. Tot el contrari. Tenim que fer pocs, curts i poc detallats, que ens puguin incorporar aquest procés que diem d'iteració permanent i de millora contínua. Això sí, es té que ser permanent en aquest procés de millora que diem. I, evidentment, tenim que empoderar la gent, donar-li capacitat de decisió i coneixement. No els podem posar a fer coses sense coneixement. Si jo vull fer transformació, abans tinc que donar aquest àmbit mínim de formació en el procés. I, òbviament, escoltar. Tothom té que escoltar permanentment. Qualsevol empleat de l'organització, dintre i fora. Incorporar mecanismes d'observació permanent per matxejar el que passa fora amb el que passa dintre i poder donar una resposta més ràpida i més directa. I la darrera és la connexió. Volem empreses connectades, interna i externament. I per la connexió un element clau és la tecnologia. Es tracta d'aprofitar la tecnologia per connectar-nos amb col·laboradors, amb empreses, amb competidors fins i tot, amb institucions públiques, mitjançant plataformes de productivitat. Els treballadors treballen d'una manera molt diferent avui de com ho feien abans. Són un nou tipus de persones que connecten en la seva vida personal tots els dies amb altres mitjançant les xarxes socials o altres mecanismes tecnològics. Des del punt de vista de màrqueting, nosaltres podem connectar-nos amb el consumidor
connexió de manera molt diferent a com ens connectàvem abans. Tu abans no podies parlar amb el senyor Coca-Cola o amb el senyor Nestlé, ara sí, pots parlar amb Coca-Cola i amb Nestlé, pots tenir aquesta interacció i aquest nou mecanisme de connexió ens agafa les empreses moltes vegades sense les estructures, els mecanismes i els processos per poder establir aquestes connexions. No? De manera que es tracta de tenir noves maneres de treballar per nous col·laboradors que connecten entre si, entre els col·laboradors i amb els clients d'una manera també nova. La Covid ens ha ensenyat que la presencialitat no era imprescindible i que podíem funcionar amb la tecnologia com a aliada per aconseguir tenir aquestes connexions de creació de valor. Tots hem viscut amb les videoconferències d'una manera natural i ara no ens semblen ni estranyes. No? Quins són els elements d'aquesta plataforma col·laborativa? Doncs des d'elements o eines per les reunions virtuals, per la gestió de projectes, per l'assignació de tasques, per la compartició de documents, per la búsqueda d'aquests documents, per la gestió de notes, tot un conjunt de tasques que moltes vegades fèiem en paper i que cada vegada menys farem en paper i la farem d'una manera més digital. Ja les estem fent d'una manera molt digital. La realitat és que quan nosaltres analitzem el grau de digitalització de les empreses ens trobem que encara és millorable. Moltes empreses fan moltes coses en paper o amb el seu substitut natural, que és l'Excel. No? Necessitem empreses que fomentin una col·laboració amb tecnologia d'una manera més intensa, per connectar-se internament i amb l'exterior. I per acabar, dues frases. La primera, estiguis en el sector que estiguis, és necessari impulsar el canvi. I no el canvi de qualsevol manera, sinó un canvi sostingut per adaptar-nos a l'extraordinari canvi que s'està produint en la societat a tots els nivells. És a dir, el canvi no és opcional, és essencial, és una de les competències organitzacionals més importants i aquestes 8 competències que hem dit de les organitzacions blaves el que fan és empènyer en aquesta direcció. I la segona, en tots els equips, en totes les organitzacions, és possible, imprescindible, analitzar l'impacte de les decisions perquè la nostra organització sigui més fidel al nostre propòsit. Ha començat, ara Alfonso ha parlat del propòsit i quasi podíem haver quedat amb això, perquè el més important és el propòsit organitzacional. I les empreses amb propòsits forts, massius, transformadors, són les que aconsegueixen tenir èxit en aquest món hiperdigital en el que vivim. Vols comentar alguna cosa? No, res més. Moltíssimes gràcies a tots. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Per la vostra atenció. Carai, quina conferència. Podeu estar N'hi ha preguntes, teniu preguntes, qüestions que vulgueu plantejar a l'Albert i a l'Alfons abans que marxin? Perdoneu. Algun tema... Estem connectats, Podem seguir... En qualsevol moment els podem enviar per LinkedIn. Digues. Com implementeu aquests aprenentatges a l'organització? Seidor és una organització per se, per cultura, bastant celular. De fet, Seidor, dius un portaavions, són 600 milions de facturació, 6.000 persones, però en el fons Seidor és una federació de divisions. I aquestes divisions treballen de manera molt autònoma, servint a un mercat, amb un servei concret, amb un producte concret. No? O sigui que la cultura de la companyia és bastant celular. No? També és una companyia molt centrada en el propòsit. De fet, ara hem fet una reformulació del propòsit per parlar de que Human Focused Technology, no? És a dir, tecnologia però sempre centrada en les persones, i crec que això explica una mica el que fem. O sigui que en aquest sentit, de manera superintuitiva, perquè els fundadors i propietaris de Seidor segurament no ho han formulat d'aquesta manera, però la companyia s'ha constituït així i és bastant celular. Però si agafem les 8 competències, no en totes, però en moltes d'elles, amb les principals, van bastant alineades amb el que estem dient. És el que deia Alberto. Un procés de transformació d'en Seidor que hagi tingut èxit, primer és perquè el propòsit està molt clar, és molt simple, és molt senzill, tothom ho té visualitzat i tothom l'entén. I segon, hi ha una aposta important pel talent. La competència de talento positivo a Seidor hi ha una aposta molt important a tindre talent
talent positiu i talent que es pugui desenvolupar internament. Hi ha un element claríssimament d'escolta permanent al mercat, del que passa, del que no passa, i això està descentralitzat en tots els directors de divisió, que tenen la capacitat de poder prendre decisions d'una manera àgil i ràpida per adequar-nos al que passa a l'entorn. I segon, i per últim, no segon, tenim una obsessió pel client. És a dir, el client es troba absolutament en el centre de la piràmide. Qualsevol decisió, priorització, inversió que es fa, té en compte l'entorn. I això fa que Seidor, en aquest moment, sigui un entorn o una facturació important, però la realitat és que és una gran companyia que es conforma de moltes petites companyies. I això fa aquest procés de creixement. Sí, aquest creixement també és en cèl·lules, no? Al final creixem comprant companyies, incorporant-les i integrant-les dintre del procés de la companyia. O sigui, realment, amb moltes de les competències, Seidor està bastant ben posicionat. No sé el que seria, Perquè no hem parlat de les formigues, que estaria bé parlar un dia, però un tema de departament comercial, perquè surten les departaments formigues en àmbits comercials, però és igual. Bé, moltíssimes gràcies. Vull dir, dintre tenim ara una pausa de 20-25 minuts. Vull dir, ahir mitja tenim la conferència de Zara López sobre planificació estratègica i aquí al costat esteu convidats amb un cafè i un petit refrigeri. I gràcies novament, Seidor.